Gent, hi ha una cosa que no he entès mai. Com és que a Catalunya i a tot Barcelona la truita normal que ens fem per sopar els catalans es diu truita a la francesa? Com és que venem truita a la francesa per tot arreu? I una cosa que em posa molt nerviosa, d'acord? La truita a la francesa no té res a veure amb la nostra truita. La truita a la francesa és una truita amb mantega i amb molta llet. Vull dir, es barreja l'ou amb llet i després se li posa mantega i després sal. La truita a la catalana és la truita típica amb ou, oli d'oliva i sal. No té res a veure amb la truita a la francesa. De fet, la francesa a mi no m'agrada, o sigui que ja ho sé, de seguríssim que no m'agrada. No tenen res a veure. I per què li diem truita a la francesa a la truita tradicional catalana que es menja a Catalunya, que venen per tot arreu? Com és que serveixen truita a la francesa, truita a la francesa? On és la truita normal catalana? Per què no li diem truita o truita a la catalana? Doncs això és perquè el règim de Franco va dir que si la truita no era espanyola, havia de ser francesa, perquè la truita a la catalana no existeix, Catalunya i català no existeix. Així que truita a l'espanyola o truita a la francesa? Doncs que sapigueu que quan veieu truita a la francesa a Barcelona o a Catalunya, és truita a la catalana, feta amb oli d'oliva i sal.